Quina és la pitjor feina que heu tingut? Revisant vídeos de TikTok. Vaig arribar a una empresa que el que deia que feia era administrar xarxes socials, administrar coses d'internet i de més. El que havia de mirar fotogrames de TikTok perquè no t'ensenyaven ni el vídeo sencer i segons si aquells fotogrames complien unes normes o no, els passaves o els tiraves enrere. Potser per això no tens TikTok? Ja has vist el que no havies de veure, potser? Pot ser tota la raó. Pot ser. Bueno, vaig veure coses fortes, Però... Tipo, un vídeo que hagis vist i que diguis... Això és greu, Algú matant un gos. No, home, no, doncs no, Manel, per favor. No volies coses greus. Algú suïcidant-se, fa gràcia. No, és que has vingut tu preguntant, Vale. Aquest segon no me'l crec perquè no el podria haver penjat a TikTok. Sí, no, però és que era la nostra feina. No ho vull veure. Clar, sí, hi ha gent que es dedica a revisar els vídeos i decidir si... Ara, igual no s'eliminen o no. M'havien dit que és una d'aquestes feines crues que es cobra molt. No, crec que mai he fet res com cobrant molt. No sé si compensa.